Interpretación de especialistas. ¿Abusa qué tipo de animales? ¿Marina? Un reptil. Sí. Es similar a las iguanas. Son de ser piedra y necesitan el sol para escalfarse. ¿Abusa comes? De dos crestas, una al top y una a la esquina. Tiene cua. ¿Abusa pongibón? ¿Emma? América y América del Sur. No, América Central y América del Sur. América Central. Las zonas de calor. Sí. ¿Abusa qué mengen? ¿Gelats? ¿Espaguetis? Ai, ho sé. Paula? Mengen plantes i animals. Sí. ¿Abusa quan pesa? Iu? Entre 2 o 200 grams. Correcte. Són molt ràpids, perquè... Poden córrer sobre l'aigua entre 1 i 4 metres. 1, perquè pesen poc. 2, perquè són ràpids. I 3, perquè tenen unes membranes entre els dits de les potes de darrere. Perquè corren sobre l'aigua? Perquè perden l'autobús? Perquè tanquen l'escola? Per escapar-se quan tenen por. I ara, com que hem acabat l'exposició, us farem un joc que hem preparat, que tenim unes targetes aquí. Sí, espera. Sí, altra. Hi ha targetes de color blau i targetes de color vermell. Les vermelles són les preguntes. Diuen preguntes. I sí. I les blaves són les respostes. Llavors, per exemple, ara anirem a fer un joc de preguntes. Com és? Tenen cua. Tenen una o dues crestes. Tenen quatre potes. Què mengen? Mengen insectes. Per què són especials? Perquè són molt ràpids. Perquè tenen unes membranes entre els dits de les potes del darrere. Poden córrer sobre l'aigua entre 1 metre o 1 metre a 4 metres. 1 i 4 metres. Quin tipus d'animal és? Necessita les del sol per escalfar-se. Similar a les iguanes. Són de sang freda. Són ovíbrids. És un rèptil. Quan pesen? Són petits. Pesen poc entre 200 grams. Per què corren sobre l'aigua? Perquè escapar-se quan tenen por. Perquè pesen poc. Perquè són ràpids. On viuen? A Centroamèrica.